Mentre al món microscòpic es desenvolupa el drama de la supervivència, a la superfície de l'aigua han succeït canvis importants. Les larves dels mosquits s'han transformat ja en pupes i han deixat de menjar. La pupa, amb la seva característica forma de coma, és un estadi intermedi, un estadi de preparació per al procés que tindrà lloc poc temps després. En el seu interior s'està preparant l'últim canvi, l'última transformació. Immòbil a la superfície, l'estoig de la pupa s'obre per la seva part superior. I només aleshores podem ser testimonis del miracle, de l'aparició d'un ésser completament nou, d'un mosquit adult que no s'assembla en res a les larves que van néixer d'aquells ous flotants fa tan sols 2 setmanes.